imaginem-nos una noia que pel seu ingrés o per la seva operació o pel seu quadre clínic no vulgui fer la ingesta d'uns aliments. Quina activitat podríem fer a través dels gossos perquè a aquesta nena li vingués de gust menjar? Primer hem de fer que per ella aquests gossos siguin interessants, siguin motivants per ella, no siguin com la cadira que hi ha a la sala, sinó que li desperti un interès especial a aquests gossos. D'acord? Crear un vincle. I a partir d'aquest vincle et muntes una història, per exemple, que és l'hora d'esmorzar dels gossos. La involucres a ella en el procés de donar d'esmorzar als gossos. Li proposes que seria fantàstic que després d'esmorzar sortíssim a passejar, però clar, sortiran a passejar aquells animals que hagin esmorzat. Els que no hagin esmorzat no sortiran a passejar. Per tant, després d'haver menjat els gossos, ella té que menjar. Una persona que el terapeuta té interès a que deambuli, que es mobilitzi, que flexioni, que s'estiri. Ostres, però de sobte coneix aquí a l'hospital 3 gossos que li tenen preparat un circuit de psicomotricitat adient per ella. Doncs li proposes, dius, escolta, mira, tenim aquí, estesos per la sala, diferents peces de roba. Ens ajudaries a anar-les a buscar i vestir el gos? Clar, és impressionant, dius, ostres, puc vestir el gos amb uns pantalons, uns mitjons, un gorro? És que me'n vaig passejant on tu vulguis, salto aquells obstacles que el terapeuta considera que els pots saltar, que tu vulguis. Però no perquè el terapeuta m'ho demani ni el tècnic en teràpia assistida li proposi, sinó perquè té uns bitxos amb qui vol compartir una estona molt agradable.